Esteu escoltant la versió en podcast de Els contes d'en Ritchie, un projecte multiplataforma de relats curts en català. Genial! Comencem. I com cada mes tornem a ser aquí en un podcast nou, en un capítol més d'aquest projecte. Un recull de contes, un recoll de contes, que també podria ser, o no, escrits per mi, en Ritchie Vidal, que pròximament podreu gaudir en format videorelat. Però mentrestant, els teniu aquí en exclusiva i en format text a Wattpad. Menys el primer, que ja està disponible en videorelat. I dit això, comencem amb el primer relat, que es titula El manicomi per error. En el manicomi on treballava feia 3 mesos que no em pagaven el sou, així que vaig enviar un correu electrònic. L'assumpte, ingrés del manicomi. El missatge: Bona tarda, encara no he rebut l'ingrés de 3 mesos. Espero que sigui aviat. Firmat, Ramon. Al cap d'una setmana vaig rebre la resposta. No pateixis, que durant aquesta setmana et farem l'ingrés. Firmat, l'encarregada de recepció. Dijous van venir a casa uns senyors i em van dur al manicomi. Què passa aquí? Vaig dir estranyat, mentre em portaven en una llitera. Et farem l'ingrés al manicomi i estaràs uns 3 mesos. Has de reposar la ment. La teva habitació és la 13 i no estaràs sol. Ja et presentarem al company quan arribem. Però hi ha hagut un malentès. Soc metge, no pacient. Amic meu, els metges també ens posem malalts. Jo volia que em fessin l'ingrés del manicomi. És a dir, els diners que no he cobrat durant aquests 3 últims mesos de feina. No pas un ingrés al manicomi. I és per això que estic tancat en aquesta cel·la del manicomi on treballava. 3 mesos després. Per fi han passat 3 mesos d'ençà que em van tancar per error al manicomi. La bústia era ben plena de cartes. Una era del manicomi que deia que em feien fora perquè feia temps que no hi anava a treballar. Jardí, festa, taula. Aquell dia començava la festa del meu 8è aniversari. La festa es feia al jardí de casa meva. Les taules estaven parades i tots els meus companys de classe hi estaven convidats. Tothom va venir. No, el meu millor amic no ho va fer i un dia abans em va dir: a la festa faràs amics reals, ja no em necessites. I tenia raó, allà vaig fer nous amics. A partir d'aquell dia, mai més vaig tornar a veure el meu millor amic. Adeu per sempre, amic imaginari. Beguda enteniment. Qui s'ha begut l'enteniment? Pare, he estat jo. Era l'última llauna que em quedava. Ja pots anar immediatament a la botiga a comprar-ne més. Ja t'has begut l'enteniment? Encara no? A què esperes? Compra la beguda enteniment. Et refrescarà les idees. Et refrescarà la ment. Aquest anunci és de ficció. Si el vols fer realitat, contacta amb mi. I per acabar tenim l'especial del 28 de desembre, titulat Quina llauna. Ostres, no pot ser! Si és la meva beguda preferida. Feia tant de temps que no en veia cap que pensava que l'havien deixat de fer. Sí, la van deixar de fer perquè van descobrir que tenia un component químic o tòxic o alguna cosa per l'estil. M'encanta! I mira la data, no està caducat ni res, dura 10 anys més. Això és fantàstic, me la pots donar? Donar no, però vendre sí. Per quan? Quin valor li poses? Recordar el gust de la beguda de la teva infància. Per recordar el gust? Exacte, per recordar el gust i que tinguis la sensació que les emocions i els sentiments et portin al passat. 1.000 euros? Fet!
tota teva. Ex! Quin gust més horrible que té aquesta beguda! És que és una llauna col·leccionable, no és per beure. El líquid que hi posen a dins és perquè no es tombi. Ostres, no! Quina llauna! Ja ho pots ben dir, és per tenir un record del disseny de la llauna, per recordar l'existència d'aquesta beguda. Aleshores m'has enganyat. Potser sí, però ho havia de fer. Avui és 28 de desembre. Escolta, i per què no hi ha especial Nadal? Perquè el farem a part. Estarà tot ple de llums. Llums de Nadal, dic. No. Si tot va bé, el tindreu a part. I dit això, us espero el 25 de desembre. No us ho perdeu. Bé, encara l'hem de gravar. I també hi ha el pont pel mig, que no es pot gravar durant el pont. I tota la pesca. Així que, si arribem tard, ja sabreu per què és. Però, en teoria el tindreu el 25 de desembre. Bon Nadal i fins aviat!